Bon dia, jo soc el Francesc, com ha dit, treballo d'atenció primària a la gerència de Barcelona i us vinc a explicar una experiència que hem dut a terme. Més o menys ja l'hem tancat, aquesta fase de l'estudi, ja hem publicat una mica l'experiència, però és un tema que encara estem expandint-ho i després també amb la Laura també explicarem com segueix tot, etc. Aquesta experiència sorgeix dintre de l'atenció primària i sobretot treballem molt, va sortir dintre de l'àrea de Ciutat Vella de Barcelona i també vam treballar amb els equips de Manso, que són de l'Eixample de Barcelona, i molt estretament amb l'equip de rehabilitació de Drassanes, que és un servei també que està a atenció primària i que teníem al nostre abast els fisioterapeutes, rehabilitadors, fisioterapeutes i també logopedes. I una mica, ja això va començar a moure's una mica l'any 2012 i amb diferents petites experiències i parlant entre els fisios i els metges, les infermeres, va sortir una mica d'intentar muntar aquest projecte. Vam aconseguir una beca FIS i vam començar el 2013, més o menys. Llavors, perdoneu l'estudi, és una intervenció multifactorial, que vam definir multifactorial, amb diferents intervencions en el mateix paquet, amb gent gran fràgil dintre de l'atenció primària. Li van dir Study Fragility i bàsicament l'objectiu era avaluar l'efectivitat amb un any i mig de seguiment de la intervenció multidimensional per modificar paràmetres físics i cognitius amb fràgils de 65 o més anys. Després també volíem no només veure els canvis en els paràmetres, sinó veure també els events una mica més a mig termini, de fractures, hospitalitzacions, la inclusió en el règim d'atenció domiciliària, en el programa DOM, que aquí és el programa que tenim a Catalunya d'atenció domiciliària, i comparar-ho amb els diferents braços de l'estudi. La intervenció és avaluar la intervenció basada en un programa d'activitat física més una suplementació hiperproteica que donàvem, estimulació cognitiva, revisió de la medicació i després fèiem tot un paquet d'educació grupal, que això ho fèiem també en el grup control, una mica per temes. Quan tens un grup control, la gent, els investigadors sempre pateixen que a aquests no els hi fem res, els hi vam fer una mica d'educació grupal sobre l'envelliment i la nutrició, etc. Llavors, el protocol el vam publicar a finals del 14, del BMC, està accessible, és open access. I bàsicament el resum és que era un assaig clínic aleatoritzat amb grup control, un assaig clínic pragmàtic, realitzat dins de l'atenció primària, amb les particularitats i el pragmatisme que té, que no pots controlar-ho tot i hi ha més heterogeneïtat que no en un laboratori, i per això parlem de pragmàtic. Es feien avaluacions cegues en les dues branques, control i intervenció, i va ser amb aquests 8 centres d'atenció primària, els 4 de Ciutat Vella i els 4 de Manso, una mica de l'Eixample. Total eren 352 persones que van acabar participant, 176 en cada grup, i després les anàlisis es van fer per intenció de tractar, una mica com es fa amb els assajos clínics. Analitzes a tothom i dintre de la branca que li va tocar i amb diferents mesures. Això és una mica el que surt en l'article, una mica el resum, no pretenc que veieu gaire perquè no sé si es veu. Bàsicament és el flowchart que teníem els 352 i llavors es va fer una intervenció, es van fer les mesures basals, la intervenció, en el grup intervenció i després, a l'acabar la intervenció, una mica com als 3 mesos, 3 o 4 mesos, es va tornar a avaluar a tothom, intervenció i control. I després es va tornar a fer un seguiment més o menys al voltant de l'any i mig. Una mica aquest és l'esquema. Evidentment, com tots els estudis de seguiment, vas perdent una mica la gent pel camí. No vam tenir masses pèrdues, però sobretot als 18 mesos la reavaluació sempre
vam haver de fer imputació de missings i coses d'aquestes estadístiques. El tema de com entren els pacients en aquest estudi. En aquell moment no teníem i encara no tenim tampoc massa sistematitzat quina és l'escala o el criteri d'inclusió de fragilitat. Això ja ho he comentat prèviament i ho sabeu perfectament en aquest entorn. Inicialment teníem, a primària existia l'escala de Barber, que moltes vegades ho comento a gent de fora i sembla que ningú la coneix ja, deu estar molt antiquada, però era una escala que estava dintre la història clínica i la feien servir bastant. Llavors, a partir d'una preselecció de pacients que tenien Barber positiu, que volia dir una més, després miràvem que tinguessin un Guetape-and-Go cronometrat entre 10 i 30, al final la mitjana era com de 15 segons, no volíem els més robustos, que són per sota de 10, i per sobre de 30 ja eren massa fràgils. Ja us dic, la mitjana va sortir al voltant d'uns 15 segons. Tampoc entraven amb el Mini-Mental, si era per sota de 18, deteriorament cognitius més avançats ja no entraven en aquest circuit i bé, i després que acceptessin participar. Criteris d'exclusió, una mica de sentit comú, contraindicacions de l'activitat física, gent que ja estigués en programes d'atenció domiciliària, perquè era gent que estava a la comunitat i eren autònoms encara, sortien de casa, etc. I que també hi hagués previsió de que es poguessin institucionalitzar, que haguessin estat operats de maluc, genoll en els últims mesos o malalties descontrolades. També això té a veure bastant amb la zona de Ciutat Vella, que hi ha molta gent immigrant que potser també havien de poder entendre l'espanyol o el català. Després, posteriorment, confirmàvem els criteris de Fried. També s'han comentat que també els punts de tall i tot aquest tema hi ha molta variabilitat i dintre de cada dimensió com la mesura, si la mesura xoca amb la cadira, si la mesura ja sabeu de què parlo. Inicialment havia de ser 3 o més criteris, però finalment també se'ns van, entre cometes, colar de 2, vull dir, allò que diuen prefràgils, tot i que també, com han comentat, els punts de tall són a vegades una mica artificials. La sort de tot això és que encara que els criteris d'inclusió puguin ser d'una manera o d'una altra, la teva estratègia pot ser ara amb el Barber ja no el faríem servir, potser faríem servir el gerontopol, que és el que està posant-se una mica més en el nostre entorn, però el tema és que després fas una aleatorització i es distribueixen aleatòriament en els diferents grups, amb la qual cosa tu defineixes els teus criteris, però la distribució aleatòria fa que després la intervenció sigui vàlida i la comparació també sigui vàlida. Llavors, què mesuràvem? Com a variables que mesuràvem a tothom, la principal variable amb la qual havíem calculat la grandària de la mostra, etc., era amb l'SPPB, que també ja coneixeu perfectament. Després, la veritat és que teníem una bateria bastant completa de valoracions. Fèiem el functional reach, això de fins a on arriba. També teníem l'estació unipodal. L'SPPB ja té equilibri, però aquí també afegíem una altra mesura. També teníem el dinamòmetre amb la mà dominant. I també teníem una cosa que va ser una mica experimental, que després només ho vam poder mesurar a l'inici i als 3 mesos, però no en el seguiment, que era un encoder que, no sé, jo al final tampoc he acabat mai d'entendre ben bé com ho acabàvem de fer, era una cosa experimental amb la universitat, mesurava la força de les extremitats inferiors. Però aquest, per exemple, amb els articles no l'hem posat perquè no teníem el seguiment complet amb aquesta mesura. I després fèiem la valoració neurocognitiva, utilitzant el Barcelona Test, abreviat, i bàsicament hi havia diferents mesures, la memòria verbal a curt i mig termini, citar animals, evocació de paraules, designació de persones conegudes, reconèixer les persones, hi ha tota una sèrie d'ítems que estan dintre del Barcelona Test aquest abreviat, designació verbal d'imatges i abstracció de parelles de paraules, aparellar paraules. I després també
mesuràvem tota la prescripció que portava la persona. Després també es complementava amb una valoració geriàtrica, això després es passaven als metges de referència, i després es va fer el seguiment amb els 18 mesos, miràvem caigudes, fractures, ingressos, etc. La intervenció, en el grup Intervenció, en el 176 d'Intervenció, es basava en un programa d'activitat física liderat per els fisioterapeutes de la unitat de Drassanes, que durant 6 setmanes feien 2 cops per setmana una hora d'exercici. L'exercici físic era adaptat, vull dir, podien haver-hi diferents situacions, una mica més fràgil. Bàsicament es feia l'adaptació i dintre del mateix grup, era una sessió grupal d'unes 15 persones per grup, es desplaçaven en els ambulatoris per fer-ho més accessible i s'adaptava una mica també, depenent del perfil, alguns... Sempre tenint en compte les mesures de seguretat, etc. Es feia una suplementació hiperproteica amb batuts, un batut diari durant 6 setmanes, mentre durava l'activitat física. Aquesta part potser és la part que té menys evidència, el de la suplementació, però era una mica per reforçar, ja que estàvem fent múscul, reforçar una mica la part de proteïna. Després hi havia el programa d'estimulació cognitiva, que era complementari, se seguia, a vegades alguns començaven per el cognitiu i alguns començaven pel físic, i si no, llavors eren durant 2 cops a la setmana, també, 6 setmanes, i eren sessions de 90 minuts liderades per les logopedes. Després hi havia un tema important de revisió de la medicació, hi havia un metge de família que revisava els pacients del seu centre, amb criteris d'estop i amb els criteris del CatSalut, però sobretot incidint en la medicació que ja sabeu, sobretot risc de caigudes, que sigui els desbenzos, els hipotensors, tota aquesta història. Amb aquesta revisió de la medicació, després es passava un e-mail al metge responsable d'aquell pacient, que és el que ha d'acabar de conciliar la medicació amb el pacient i li suggeríem, ei, mira, vigila amb això, podries intentar retirar-li. Llavors, finalment, el metge de família que tenia assignat el pacient decidia si ho feia o no, no el podíem obligar. I després hi havia aquesta sessió. Llavors, 5 minuts. La rehabilitació, bàsicament ja ho he explicat, hi havia un escalfament de 10 minuts, s'anava augmentant progressivament la intensitat, exercicis d'equilibri, de força, exercicis funcionals i després s'acabava amb estiraments. I tot això ho portava un fisioterapeuta. I el tema del batut, que sempre ens l'han criticat molt, però nosaltres el vam donar i era un paquet i estava així. El tema de l'estimulació cognitiva, les logopedes, també eren 12 sessions, una mica amb els objectius d'estimular, promoure mecanismes d'aprenentatge, estratègies per millorar la memòria i a la vegada hi havia aquest petit component d'estimular les xarxes socials i mantenir la gent activa amb xarxes socials i en els casos que hi hagués una mica una situació més d'aïllament també potenciar que es trenqués aquesta situació. La revisió de la medicació no m'estendré, utilitzàvem els criteris stop, però sobretot centrant-nos amb les medicacions més concretes. Els resultats els vam publicar a principis d'aquest any 2018, amb aquesta revista, que estàvem molt contents tots. I bàsicament la distribució per branques era, al ser aleatoritzada, no hi havia diferències significatives entre el grup intervenció i el grup control inicialment. Llavors això li donava certa validesa. Ja us he dit, 75% de dones i l'edat mitjana al voltant de 77 anys. El que us deia, al final hi havia un 25% de prefràgils, que vol dir amb els 2 criteris, definit així d'aquesta forma, i globalment el Get Up and Go era de 15 segons de promig. Llavors, aquest tipus de gràfics ara tinc molts, però els passaré molt ràpids. Bàsicament, això està publicat, si voleu podeu accedir, és open access també. Si necessiteu us puc passar el correu i contactem el que vulgueu. Bàsicament és l'anàlisi basal post 3 mesos i post 18 mesos. Veiem que inicialment a l'SPPB teníem un SPP al voltant de 7, 7,1, 7,3, no hi havia diferències inicialment, i el grup control, que és en el vermell, en els 3 mesos i en els 18 mesos va baixar una mica. I el que veiem és que el grup intervenció va pujar com un punt, més o menys.
Llavors, aquestes diferències del final d'un punt de CPPB eren estadísticament significatives, teníem un tamany de l'efecte estandarditzat del CES, que era de 1,4, per sobre de 0,8 és un tamany de l'efecte bo o molt bo. Llavors, aquest era el principal variable i es va mantenir. L'important és que aquestes diferències no només eren post-intervenció, només acaba la intervenció, sinó que als 18 mesos encara es mantenien. I una mica això es va repetint amb la majoria de variables. La força de la mà, el functional reach també, l'unipodal, totes eren estadísticament significatives. Als 18 mesos els tamanys de l'efecte baixaven una mica perquè també hi havia allò de les pèrdues, que es va fer imputació de missings, això fa també que disminueixi el tamany de l'efecte, però bueno, ja vaig acabant. A l'encoder només teníem 2 talls, però també millorava. I les prescripcions inicialment van baixar un promig d'una prescripció en el grup intervenció, però bueno, és un tema que després es va anar recuperant. Potser és el tema més que no... Les benzodiazepines també vam aconseguir disminuir-les una mica. I el tema neurocognitiu, que ja passaré molt ràpid aquests tests, també milloraven significativament, tot i que les millores amb els neurocognitius no són tan espectaculars com amb els paràmetres físics, diguem. Però bueno, també veiem que la memòria i totes les coses que mesuràvem amb el Barcelona Test també milloraven significativament i hi havia una tendència que es mantenien una mica en el temps. La memòria a mig plaç, el test de nombre als animals, l'evocació de paraules que començaven, em sembla que era per P, que començaven, els personatges famosos, les imatges... Bàsicament, totes milloraven una mica, no totes les cognitives, però hi havia la tendència que als 3 mesos totes eren significatives i després es perdia una mica, però seguien una mica superiors en el grup d'intervenció. Aquí vam fer una aproximació a lo que era dosi-resposta, perquè dintre de les intervencions hi havia gent que havia fet, al ser pragmàtic, no tothom feia les 24 sessions, 12 cognitives i 12 físiques, hi havia gent que havia fet una sessió en total, no eren els cap més, però hi vam intentar veure si la resposta augmentava amb més sessions que atendies. I més o menys amb les físiques estava molt clar, amb les cognitives, en algunes sí, en algunes no, però amb les físiques sí que es veia molt el tema de dosi i resposta. Què tenim al final? Als 18 mesos vam fer un seguiment, hi havia una mica més de mortalitat en el grup control. L'atenció domiciliària és una de les mesures que tenim habitualment a atenció primària. És com si diguéssim un proxy de discapacitat, no és ben bé el mateix, però quan la persona ja perd la capacitat de sortir de casa, etc., entra en el programa d'atenció domiciliària, en el programa DOM, i aquest sí que significativament teníem que estàvem pitjor al grup control. També semblava que hi havia més fractures i més ingressos. I aquests eren significatius. I ahir mateix vaig fer un tall als 4 anys, més o menys ha passat 4 anys, potser són 3 i mig, no sé, i vèiem que després de 3 o 4 anys les diferències en atenció domiciliària segueixen estant presents, hi ha no el doble però una mica significativament més atenció domiciliària en el grup control i també hi ha més mortalitat, tot i que la mortalitat no és significativa. Bàsicament, les conclusions són que l'estudi ha resultat un paquet d'una intervenció efectiva, amb paràmetres físics i cognitius, i que hem reduït una mica els esdeveniments adversos, que també una mica és del que es tracta. I també, globalment, el paquet va produir molta satisfacció en els participants, que això també, participar en aquest tipus d'activitats, els va animar a seguir o mantenir o iniciar activitats comunitàries, que són les que després volem potenciar per la continuïtat dels programes, i que tota l'evidència que té aquest petit experiment ens anima a poder seguir aplicant aquest tipus d'enfocs dintre de l'entorn d'atenció primària, empoderant els pacients, establint lligams amb la comunitat i tot això que faciliti una mica la continuïtat i l'adherència. I ja està.